Des de Salut Pública de Dénia, un missatge per a la prevenció de tots els càncers en els quals podem interferir si actuem prompte. Fruit d'això tenim dos càncers, el de colon i el de mama, que són pioners en el sentit de control preventiu, i sabeu tots i coneixeu que aquest diagnòstic precoç d'aquesta malaltia ens fa fer lluitar per a que puguem tindre un desenllaç molt més feliç. Convidar-vos a que participeu en els nostres screenings, tant el de mama, que sí que és veritat que esteu participant molt bé les senyores, dones, 70 o 80% de participació, i també que d'alguna manera que el de colon, que també participeu, ja que ahir sí que estem una miqueta més baix i és convenient que això ho reforcem, ja que el benefici és indiscutible. La pell és l'òrgan més extens que tenim i tenim l'avantatge de que està a la vista de tots, entonces és fàcil reconèixer qualsevol alteració que tinguem a aquest nivell. Dins dels tipus de càncer de pell, els dos més habitualment coneguts i que la gent coneix més és el que denominem carcinoma o epitelioma, que habitualment es manifesta com una ferideta que no cura, una manxeta rogeta que es fa més gran, algun bultet també que sangra, i l'altre tipus de càncer de pell que és més conegut és el melanoma. Què és el melanoma? El melanoma és el que diguem una piga que es fa roïn. Pot ser que siga una piga, una manxa negra que va creixent, que va canviant de tamany i que també pot canviar de color, i això és el que ens té que fer alertar. Què podem fer nosaltres per a evitar aquest tipus de problema, per a detectar-lo precoçment? És molt important que nosaltres ens observem perquè tenim la pell a la vista i no es necessita ninguna superprova per a detectar un càncer d'aquest tipus. És important que es coneguem, que es veguem i que si notem qualsevol alteració de la pell, alguna manxeta nova, algo que sangra que no cura, que ho consultem en l'especialista. Què tenim que fer? El que escoltem sempre, evitar l'exposició solar màxima, gastar protector solar i portar sempre samarreta, gorra quan anem d'excursió i així evitarem aquesta exposició solar. Es importante que todas las mujeres sepan que el cáncer de mama se puede curar. El cáncer de mama se puede prevenir y se puede curar también. Pero es muy importante que se tenga en cuenta que el precio que tiene que pagar una mujer para curarse un cáncer de mama es mucho menor si somos capaces entre todos, entre las pacientes y los médicos que nos dedicamos a esto, de poder diagnosticar esta enfermedad lo antes posible. Entonces yo animo a todas las mujeres que pierdan ese pánico terrible que tienen hoy en día a esta enfermedad y que se naturalice un poco más. Sí que es verdad que tenemos que intentar ya acostumbrarnos a esa palabra. Es una palabra que no le agrada a nadie, pero con respecto a la enfermedad, al cáncer de mama en concreto, existen muchos tipos diferentes y se trata de una manera individualizada. Y el mensaje principal que quiero dar es que es muy importante el diagnóstico precoz. Y eso pasa porque la mujer sea capaz de perder el miedo a consultar, a autoexplorarse cuando toca y a realizarse las mamografías. En el tractament del càncer de mama, moltes vegades és necessari una cirurgia, tractaments de quimioteràpia o de radioteràpia. La seqüela més important darrere del càncer de mama és el limfedema. El paper de la rehabilitació moltes vegades actua en diferents fases de l'enfermetat, com a prevenció, prevenint l'aparició del limfedema, durant el tractament o durant l'aparició del limfedema, que és la complicació secundària a llevar els ganglis de l'axil·la en la cirurgia de mama. Moltes vegades el que vegem en el limfedema és un augment de volumen del braç. Aquest volumen del braç el podem previndre
el poder tractar i tractar totes les complicacions. El paper de la rehabilitació després d'una cirurgia de càncer de mama és aportar a la dona operada de càncer de mama d'eines per a poder fer els exercicis, per a poder previndre les contractures articulars, els dolors musculars que moltes vegades es deriven de la cirurgia i poder així millorar la seva qualitat de vida. El limfedema no és una complicació severa, però sí que necessita d'unes revisions i d'una cura del braç. És un braç que tenim que cuidar, que tenim que exercitar i que no ens limitarà per a les activitats de la vida diària, però sí que tenim que tindre un compte especial en aquest braç. Estem en este lloc que és el lloc d'investigació de càncer per excel·lència. Això és la Fundació d'Investigació d'Incliva, on fem tot el que és la part d'investigació que perteneix a l'Hospital Clínic, també a la Universitat de Medicina. Hi ha 3 centres que també col·laboren en la investigació. També intentant sensibilitzar a la societat de que la investigació és cosa de tots. Tot això nosaltres anem ficant-ho dins dels projectes que tenim començats i d'alguna manera intentem respondre preguntes d'investigació relacionades amb el càncer. A un projecte que és un projecte d'estudiar el càncer de mama en dones joves, en dones antes dels 35 anys. Quan es dona un càncer, això suposa un descalabro per a aquesta persona, per a la família. I tot el que puguem investigar per ajudar a aquesta gent i tindre cada viatge més tractaments i més bons per a poder ajudar-la i sobretot intentar curar-la, això és el més important.